El model de Barcelona, el model de Superilla, que ha evolucionat i que ha millorat i que té una de les seves millors expressions en l'experiència de Sant Antoni, doncs volem que aquest model de ciutat de les Superilles s'estengui per tota Barcelona. I això vol dir generar més espai per la gent, més espai per la vida, més espai per passejar de forma segura pels nens i les nenes que puguin jugar al carrer i a les places, per la gent gran que es pugui trobar de forma saludable en l'espai públic, Vol dir això, un entorn més verd, més saludable, amb menys soroll, amb menys contaminació, vol dir guanyar carrers i guanyar places per trobar-nos, per fer vida de barri i que això també serveixi per dinamitzar i enfortir el comerç de proximitat. Volem, per tant, que Barcelona sigui una gran superilla que millori la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes. Per tant, una intervenció que alhora que enfronta un gran repte que és la reducció del trànsit i la reducció de la contaminació i el soroll, alhora el que fa és guanyar en positiu un espai públic més amable, més bonic i que convida els veïns i les veïnes a interrelacionar-se de forma saludable i segura. I per tant, aquest model que ha funcionat a Sant Antoni volem que funcioni al conjunt de la ciutat. Això és el que presentem avui, un salt d'escala on eh, Superilla Barcelona, no?, que és el que avui us presentem, aquest model de, super, de Superilla que ha evolucionat i que ha tingut un gran èxit a Sant Antoni, volem que faci aquest gran salt d'escala i considerar tota Barcelona com una gran superilla.